Un any més, la Casa de Cantàbria de Barcelona fou l'encarregada d'acollir el trofeu Ciutat de Barcelona de Bolo Palma. Enguany aquest torneig arribava a la seva edició número 32 i va comptar tant amb jugadors catalans com amb participants que venien d'altres territoris de l'estat espanyol. El Bolo Palma, també conegut com a Bolo Càntabra o Bolo Muntanyès, és l'esport tradicional més important de Cantàbria, tot i que també es practica des de fa molt temps a la part oriental d'Astúries i algunes ciutats de Castella. Amb la migració cap a d'altres territoris de la península, aquesta pràctica es va exportar a noves regions. A Barcelona, jugar-hi suposa un vincle molt important entre els càntabres establerts a Catalunya i les seves arrels. A les parets de la Casa de Cantàbria es poden veure diverses referències a aquesta història, com ara el retrat de Rogelio González, més conegut com el Zurdo de Bielva, un dels jugadors més importants d'aquest esport. Actualment el Bolo Palma és una modalitat de les bitlles tant a la Federació Catalana com a l'espanyola. L'objectiu del Bolo Palma és tombar amb una pesada bola de fusta el major nombre de bitlles. Es tracta de 9 peces de fusta i base metàl·lica disposades en 3 línies paral·leles. Cada torn consta de 2 parts. En la primera, el tiro, el jugador intenta tombar les bitlles llançant 3 boles des d'una gran distància. Després, torna a llançar aquestes boles des del punt on han caigut, a vegades des de molt a prop de les bitlles. Aquesta segona part del joc s'anomena birle. Contràriament a d'altres modalitats, és impossible tombar totes les bitlles d'un sol cop i després de cada tir, totes es tornen a posar de peu. És per això que és necessari jugar amb els efectes i la reacció en cadena per a tombar el màxim nombre de peces. En el Bolo Palma, el bon estat físic és recomanable, però el més important són la pràctica i la confiança en un mateix. Yo siempre digo, acertadamente o no, que una vez que sabes jugar a los bolos, el resto está en la cabeza. Si aquí todo el mundo ha tirado bolas desde el tiro de 4 y ha virlado bolas de 5. El resto está en creerte tú que puedes ganar. Hombre, lógicamente luego hay estados de forma durante una temporada mejores o peores. Pero una vez que sabes jugar, yo creo que el resto está en la cabeza, el ser fuerte mentalmente y creer en ti mismo. El trofeu Ciutat de Barcelona d'enguany va durar 3 dies i va reunir un total de 55 jugadors provinents de Cantàbria, Astúries, el País Basc, Madrid i Catalunya. El matí de diumenge va concentrar la segona eliminatòria, els quarts de final, les semifinals i la final. Van ser unes jornades marcades per la calor i la humitat, unes condicions atípiques per als jugadors del nord, però això no els va impedir guanyar-se el podi. El millor classificat va ser el càntabre Raúl de Juana, de la penya bolística Hermanos Borbolla. De Juana ja ha estat campió estatal i havia guanyat el trofeu Ciutat de Barcelona el 2001. Va acumular un total de 387 punts, tot superant els 338 del seu rival a la final, Carlos García. Per a De Juana, la victòria va ser gràcies a la resistència i aquesta final no va ser gaire renyida. Pues la final ha sido un poco más sencilla dada la diferencia que había de bolos, pero siempre con precaución porque en este deporte subes y bajas con mucha facilidad, entonces tienes que estar centrado hasta última hora. Y bueno, pues en esta ocasión he tenido la suerte de repetir triunfo en Barcelona, lo cual pues la verdad es que me satisface muchísimo porque es un concurso al que tengo mucho cariño. Yo creo que llevo viniendo 20 o 22 años desde que tengo licencia de primera y, como te apuntaba antes, le tengo un especial cariño. En la història recent del trofeu Ciutat de Barcelona és important el nom de Jesús Salmón, que ha guanyat la majoria dels torneigs dels darrers anys, tot acumulant un total d'11 victòries, però aquesta vegada no va assistir a la competició. Per altra banda, l'actual campió d'Espanya, Óscar González, va quedar en quarta posició amb 220 punts. Com era d'esperar, els jugadors de Cantàbria van ocupar les primeres posicions, ja que en la seva comunitat el Bolo Palma és una pràctica molt important. A Catalunya no és tan coneguda, però el torneig va comptar amb 5 jugadors de la Federació Catalana: Luis Fernández, Agustín Mulet, Kirian Pérez, Gabriel Tejeria i Pablo Vera. El millor classificat català fou Luis Fernández i va rebre el trofeu del memorial Ricardo Vera. Són molt poques fitxes a Catalunya, el que passa que concursos com aquest del Trofeig de Ciutat de Barcelona, així com les diferents participacions que tenim en campionats estatals, fan que els joves a poc vagin jugant
El bolo palma és una de les modalitats impulsades per la Federació Catalana de Bitlles i Bowling, juntament amb el bowling, les bitlles catalanes i els bolos leoneses. Tot i que és una pràctica molt lligada a la cultura càntabra, l'objectiu de la federació, a través especialment de la penya bolística de Cantàbria, és impulsar la gent jove a conèixer i jugar al bolo palma i aconseguir que els jugadors catalans es converteixin en competidors de primer nivell.